Primer cop que el sènior del voli Sant Pere i Sant Pau entrena al Palau d'Esports, a l'anilla mediterrània de Camp Clau, on encara no s'ha acabat d'instal·lar la totalitat del parquet definitiu, però on ja treballen sobre altres superfícies conjunts de disciplines com l'handbol i la rítmica des de dilluns. Ara ha sigut el torn del voli Sant Pere i Sant Pau, que es converteix també en el primer sènior que competeix a lligues preferents que podem gravar a través de les càmeres aquí mateix. No jugarà pas l'equip als seus compromisos de Superliga 2 al Palau, però les sessions seran periòdiques, almenys un cop per setmana. Sortir del pavelló cooperativista puntualment permet als de Vlado Steovski moure's en un entorn molt més semblant al que experimenten quan juguen a domicili, ja que el Palau disposa de major alçada i de molt més espai. La fase regular dels tarragonins arrencarà aquest cap de setmana i ho farà justament fora de casa, contra el Mediterrani de Castelló.